Benvinguts a la 44a edició de les 24 hores internacionals de resistència en ciclocross del Vall del Tenes. A les 5 de la tarda donarem el tret de sortida a aquesta edició tan especial. Nou circuit, nova distribució, molts més equips, exhibició infantil, concursos, i és que ens espera un cap de setmana on el motor i la festa que l'acompanya seran protagonistes aquí a la Vall del Tenes, l'epicentre per un cap de setmana de la festa del motor a nivell internacional. Bé, després de 35 anys d'estar en l'equip de direcció de cursa, per mi, com que m'agraden les motos a més, és una cosa molt important i que primer vaig córrer i, per tant, les porto molt a dintre. M'agraden molt les 24 hores. Tot el companyerisme, tot l'esforç que fa tothom perquè aquesta cursa surti el millor possible. És el millor que crec jo que té el grup de les 24 hores. Per mi les 24 hores és família. Jo des de que soc superpetita vinc aquí, vinc d'una família que les motos i la benzina ens corre per la sang. Llavors, bàsicament, evidentment, qui està aquí darrere amb una samarreta com aquesta és perquè ho sents, és perquè ho has viscut i perquè és passió. Llavors, per mi les 24 hores és poble, és família, és voluntariat, és cooperació i sobretot és admirable i se't posa la pell de gallina quan veus que un altre any ho has pogut tornar a fer i que sense tota aquesta gent seria impossible. Llavors, espero que mai perdem aquesta essència, que seguim creixent, perquè realment estem creixent moltíssim, però que mai perdem l'essència de família, de poble i de grup 24 hores, que és des dels orígens. També una altra cosa que crec que ens ha ajudat moltíssim a créixer durant els últims anys és tota la part nova de la zona Village. Allà es poden trobar tot tipus de paradetes on poder comprar articles relacionats amb el motor, food trucks i tot tipus de concerts i espectacles tant pels menuts com pels grans. Jo crec que també és una manera de donar-li aquesta volta, no? I donar-li significat al claim que nosaltres creiem que és per la cursa, que és molt més que una cursa, perquè al cap i a la fi sí que hi ha 140 pilots per aquí rodant, però també és el públic, no?, que fa el caliu i que fa que la gent vingui i s'ho passi bé. Crec que és algo que és únic, no es veu a qualsevol lloc i per mi, ja et dic, per mi és història i crec que com aquestes curses o no n'hi ha cap o n'hi ha molt poques, llavors no us les podeu perdre, la veritat. Un any més, després de 14 anys, que vaig córrer les meves primeres 24 hores, aquest any amb l'equip de l'Ametlla Park i Motos Xesca. Crec que tenim un gran equip, molts dies entrenant allà a l'Ametlla, hem pogut estar provant la moto, perfeccionant-la, desenvolupant-la més. És una experiència, crec que una carrera dura, llarga, una carrera tècnica, una carrera on l'estratègia és molt important i la fiabilitat, així que crec que estic amb un equip molt experimentat i crec que això ens pot ajudar molt a disfrutar d'aquesta carrera i a estar lluitant pel podi. Doncs el traçat, la veritat que jo és la primera vegada que vinc a córrer en aquest circuit, vaig córrer l'antic i m'ha agradat molt el traçat, és un traçat molt tècnic, està regat i llaurat d'una manera on s'han creat unes bones traçades, unes traçades amb molta rodera, on els pilots endureros crec que tenim una mica d'avantatge i crec que durant el pas de la carrera ens haurem d'anar espavilant per buscar diferents traçades noves, traçades més ràpides, traçades on la moto no pateixi tant i nosaltres també. Així que crec que quedarà un traçat molt tècnic, però per mi és un traçat molt maco. Són 24 hores de carrera, endureros i crosseros, gent de la velocitat, gent que corre sempre amb els ciclomotors, així que cada un té el seu estil, però crec que els endureros també tenim molt a dir. I bé, és una cosa que el primer cap de setmana de setembre sempre queda marcat el calendari de color vermell reservat per les 24 hores. Són engranatges que han d'engranar tots a la perfecció per intentar assolir un bon resultat. Bé, a mi el que realment m'agradaria és que hi hagués un relleu generacional, intentar captar tant jovent com sigui possible per tal que puguin participar en aquesta cursa, que s'hi enganxin i que a 2 o 3 anys vista siguin rivals o tindre en compte la pista. Són molt importants, era el meu somni de quan era petita i a mi m'encanten. El missatge que enviaria a totes les noies és que s'apuntessin aquí perquè és un esport molt xulo i els hi encantaria i l'important no és guanyar sinó participar. Nosaltres ara, com som la categoria Experience, som 6 pilots i la veritat que es nota. No m'imagino el dur que serien 4. És una de les curses que més m'agraden. Sempre de petit el meu pare em portava a veure-les i sempre m'han agradat i per mi és un somni córrer-les.
Ja fa més o menys 20 anys que corro les 24 hores aquí. Al principi eren molt light i ara són molt dures, però molt. I trobo una satisfacció molt gran per vindre a córrer cada any aquí. Mentre pugui vindré. Primera vez corriendo aquí y probando estas motos, la verdad me pareció bastante entretenido. Una carrera demasiado dura. Bueno, nunca había corrido tanto rato seguido y con tan poco descanso y bueno, al final pasarlo bien con los compañeros, sacar todo adelante y bueno, muy entretenida carrera. Seguramente volveré el año que viene ya con más preparación y mejor estado físico. I think very interesting because I'm from Japan, but we don't have this kind of motocross racing. We have normal one, but this is interesting automatic racing, everything different. 3, 2, 1 i comença la 44a edició de les 24 hores internacionals de resistència circular de la Vall del Tenes. Bueno, a la nit, per poder descansar una mica millor, el que fem, en vez de sortir cada 4 hores i intercalar-nos de forma normal, el que fem és una hora surts tu, l'altre teu company, i després tornes a sortir tu sense venir aquí a descansar, per després poder descansar al tirón unes 5 hores, 6 hores seguides. Tenim el focus de la moto, hi ha molta gent que porta un frontal també al cap. Jo no m'ho he preparat perquè prefereixo anar lleuger i que sigui el que sigui. Doncs mira, a la nit intentem descansar el màxim possible, intentem dosificar-nos sobretot pel matí, perquè si no, a la que surt el sol és molt dur, i doncs això, una bona alimentació i descansar bé. A la que comenci a sortir el sol, molts equips faran canvi de filtro, és el que, si no passa res greu a la moto, el que s'acostuma a fer. Hi ha gent també que arriba a canviar els pneumàtics fins i tot, però seguir igual. È la mia prima 24 ore, è stata una bella emozione, la gara è bella, organizzata bene. Sono abbastanza provato, però siamo contenti di aver portato la moto alla fine sul podio e dai, l'anno prossimo magari ritorneremo e faremo ancora meglio. És que això és el Mundial per nosaltres, és que és la nostra festa, la nostra cursa, això es porta dins. 2 garanties i donadors joves, això és el resultat final, un èxit total. El dorsal 87, Granja l'Ametlla, Motos Xesca!